Aquest ball es diu Sugar and Pie. La seva coreògrafa és Kelly Haugen, té 32 temps, 4 parets i un ritme força viu. Comencem el ball amb la primera paret. Comencem amb un rock amb el peu dret a la dreta i tornant a l'esquerra. 1, 2. Fem un coaster step, peu dret a darrere, 3 i 4. 3 i 4. I un shuffle endavant amb el peu esquerre. 5 i 6. 7 i 8. Fem un pas amb el dret i mitja volta. Aquesta primera secció queda, doncs, d'aquesta següent manera. Rock a la dreta i 1, 2, coaster step, xa, pas, volta. Seguirem amb la segona secció. Es tracta d'un chassé cap a la dreta, amb el peu dret, 1 i 2, un roc darrere, tornem, 3 i 4, chassé a l'esquerra, 5 i 6, 7, 8. Afegim la primera a la segona secció, 7, 8, roc i coaster, i xa, i pas, mitja volta, chassé a la dreta, 1 i 2, roc darrere, xa, i roc i davant. Següents passos. Tercera secció del ball, ens anirem cap a la dreta amb un great bang. Atenció, però, que l'últim moviment ja canvia. Un pas per darrere, girem un quart de volta i marquem la punta esquerra. A partir d'ara els passos són sincopats. Després de marcar la punta esquerra, acostarem el peu i marcarem el taló dret. I 1. Acostem i taló esquerra, i acostem i punta dreta. I per acabar aquesta rotació fem un hook amb el peu dret per davant de l'esquerra. Tornem a fer aquests moviments des del chassé, 7, 8, chassé a la dreta, roc, recuperem, chassé a l'esquerra, roc, bany cap a la dreta, 1, 2, girant, punta esquerra, taló dreta, taló esquerra, punta dreta, hook. Afegim els últims passos, l'última secció, un shuffle endavant amb el peu dret, 1 i 2, un pas i girem un quart de volta, fem un crossing shuffle per davant amb el peu esquerre, 1 i 2, i un kick ball cross amb el peu dret. Això és kick i creuer. Estem mirant cap a aquest sector, ja estem a punt de començar el ball. Altra volta amb el peu dret, 1, 2 i el coaster step. Fem-lo tot, sisplau. 7, 8, rock i coaster, shuffle endavant, pas, mitja volta, chassé a la dreta, amb roc, recuperem, chassé a l'esquerra, roc, recuperem, i a la dreta, 1, 2, 3, punta esquerra, taló dret, taló esquerra, punta dreta, hook, shuffle endavant, pas, quart de volta, creuem amb el shuffle i kick, ball cross. Comencem. Dret i coaster. Estem endavant. 1 i 2, pas, chassé a la dreta. 1 i 2, 3, 4. Chassé a l'esquerra. Rock, recover, great bang, però amb punta esquerra. Punta, taló, punta i creuem. Chassé endavant. Pas, quart de volta, creuem per davant. Kick, ball, cross i rock. Començant el ball i augmentant una mica el ritme. 1, 2, chassé a l'esquerra, fem cap a la dreta, 1, punta esquerra, punta, taló, hook, fem un quart de volta, per davant, kick ball cross, i fem la darrera paret, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, chassé dreta, chassé esquerra, anem a la dreta, 1, punta esquerra, talons, punta i hook, creuem per davant i acabem el ball amb el kick, ball cross i començarem ja de nou amb el rock. Aquest és el ball Sugar and Pie, una mica més lent del que és en la música de Kelly Haugen, 32 temps, excel·lent.